Bona nit, què tal estan? Continuem amb el repàs a les distintes germandats de la nostra ciutat. Poquet a poquet anem coneixent les novetats, els protagonistes d'este any i per tant anem avançant en estos dies cap als dies més importants de la Setmana Santa de Gandia. Avui és el torn de la germandat de la Santa Faz, molt vinculada al barri del Raval, així que sense més preàmbuls anem ja a presentar-los. Els protagonistes del dia d'avui, el seu germà major, Salva, i la vicecambrera, ara explicarem per què, Pepa Climent. Així que, Salvador, este any s'estrena com a germà major, però he de dir que no és la primera vegada que vostè ha estat germà major. Sí, és la segona etapa, però la primera pregunta. Què és per a vostè la Setmana Santa? La Setmana Santa per a mi ho porta dins de mi com a en la sang, diríem, perquè mon pare precisament va ser fundador també de la Santa Faz i des de tota la vida que he estat ahí clavat. No obstant, vaig eixir uns anys també, vaig ser cofrade de Sant Pere, quan anava a escola, quan era menudet. Quan es va fer el pas de Sant Pere vaig estar 4 o 5 anys, d'aquí a la Vesta també se va fer menuda, i d'ahir pues, ha estat sempre, bueno, diríem que en aquell moment estava en dos germandats, però des de sempre que he estat, o sigui, només vas néixer vaig apuntar. En Sant Pere, perquè ha una germandat vinculada als Escolapis. Exactament. Però si li dic, quin és el seu primer record de Setmana Santa? Pues un dels records que m'ha quedat molt clavat, no sé exactament el per què, era, seria jo molt menut i em va portar mon pare a la església del Raval el dissabte sant per a la missa de resurrecció. I me'n recordo que anàvem tots vestits de vesta i quan a partir de les 12 van eixir fora, o després del Saradeu, van eixir fora al carrer, a la plaça, que entonces no estava com ara ni molt menys, a tirar coets i tal, i això me s'ha quedat a mi gravat, no sé per què, jo no ho he vist tornar a fer més mai. I una trajectòria que li ha portat en l'any 81 a ser germà major. Com va arribar a aquest moment? Pues bueno, nosaltres, com antes quasi totes les germandats, el que era hermano major i la que havia sigut la madrina, pues, era per tota la vida, diríem, o per almenys, vamos, que no s'ha canviat quasi mai, exactament. Però va haver un momentet que el senyor Geroni Banyuls, que era el hermano major, va fer molt major i va entrar Paco Blasco. I Paco Blasco va fer una revolució en la hermandat tremenda. I quan ell es va cansar, perquè és que ell d'ahir li va eixir la presidència del preventori de Gandia. I bueno, li van eixir 4 o 5 coses, i al final no podia acudir a tot. Entonces, quan va acabar Paco va dir, tu tens que ser el germà major. Dic jo, pues jo no tinc ni idea. I bueno, pues sí, més o menys va ser així. Vam fer unes votacions i tal, però vaig eixir jo. Però es pitjat per Paco. I d'aquesta primera etapa, quins són els projectes que va portar vostè a terme? Pues mira, sincerament, és que Paco li va fer un canvi tan gran a l'hermandat que a mi me quedava molt poc per fer. Vam fer, pues sí, te puc dir, mira, hem sigut una cosa rara i és que nosaltres som la hermandat dels botiguers i no sé per què vam estar una temporada que no teníem sort en la tele i cada vegada que triàvem una tele o quebrava la fàbrica o total, que quan vaig ser jo pues no hi havia tele tampoc a altra volta per poder fer les vestes i vam fer les vestes el gorro el van fer nou perquè el gorro era pintat, el van pintar les monxetes de Santa Clara i quan plovien quatre gotes allò no es podia netejar ni res, entonces el van fer bordat. I tot això pues, bueno, ho va regalar l'hermandat i bueno, pues, va ser costós i van tindre que fer rifes i coses per inventar-nos per subsanar-ho. Jo crec que això de que el dibuix o l'escut el pintaven les monxetes, això ja no és molt conegut en Gandia i n'hi ha que contar-ho, que ells van col·laborar. Sí, sí, anem a veure. Les monxes, elles tenien allí pues, dos o tres monxetes que s'havien pintat molt bé i elles a mà, tots els dibuixos, el que és el caraputxo i l'estandarte de vell que tenim, està pintat a mà. I entonces, claro, com està pintat a mà, pues, no podies portar-lo a la tintoreria i era un problema.
En la germandat de la Santa Faz és habitual o tradicional que sigui un familiar del germà major el que ocupe el càrrec de la cambrera. I per això avui tenim a Pepa Climent, va ser cambrera en la primera etapa i aquest any també ocupa un vicecàrrec, podríem dir. Com recorda aquesta etapa? Pues la recorde pues molt emocionant, perquè ahir passava una cosa. Jo vaig ser la primera camarera, diguérem, que no, per exemple, com la senyora Rosario, que era de tota la vida. Jo era la primera que eixia de família normal, perquè tot el món sabem que en aquell entonces la que era camarera o madrina era gent que venia de cases molt riques o riquetes. I jo era la primera que diguérem que eixia pues, del poble. I ho vaig passar mal. En un principi ho vaig passar mal perquè jo no tenia ningú que m'assessorara de res. Vaig entrar i ningú em va dir tens que fer això, tens que fer allò. M'ho vaig tindre que treure jo tot, damunt que era molt jove. Però és molt emocionant. Un recuerdo que en la vida l'olvidaré. En la vida, perquè tota aquella dona que puga ser camarera és una cosa molt bonica, molt bonica. Han passat aproximadament 40 anys des d'aquest moment, des d'aquest primer moment. Com ha canviat la Setmana Santa de Gandia? Quan el cel a la terra. Avui, per sort, ja ixen la majoria de camareres conforme vaig eixir jo. Però, clar, ja tenen uns antecedents, ja saben què fer, on anar, com, i que ha canviat moltíssim, no té res que veure. Ara n'hi ha moltes activitats i moltes coses que van totes les camareres. Antes no s'anava a ningú puesto. Anaves el dia del pregó i punto i pelota. Lo de més ho tenies tu dins de la teva hermandat, però ja en junta major conforme es fa ara, entonces no n'hi havia res. Canvia moltíssim. I una de les coses que ha canviat per bé, clar. I una de les coses que ha canviat és la participació de la dona dins de la Setmana Santa de Gandia. Sí. Sí, entonces, en vez d'eixir en la besta posar, pues eixir en el xarrotet dels caramelets, apoyar ells per poder eixir a la provessó. Sí, això ha canviat també moltíssim. I suposo que també esperen cada any aquest dinar de cambreres, padrines, expadrines sí, de la Setmana Santa mira, de Gandia. Sí, però enguany és un... Justament enguany que tenim a la madrina de la Setmana Santa de la nostra hermandat, pues, dona la casualitat que jo no vaig a poder estar. Però és un encontre molt bonic sí, de compartir. Sí, vaja, aquest dia és desmelenar-se totes i passar-se-ho bé. En aquest cas, Salvador, quins són els projectes que té en ment per a aquesta segona etapa? Doncs pues mira, nosaltres ara mateix tenim posat la vista un poquet a més llarg plaç perquè en l'any 29 farem 75 anys de la Fundació del Pas. Entonces, precisament fa un parell de setmanes van tindre una reunió i van ja fer van nombrar una sèrie de persones perquè precisament són les més joves les que normalment calculio que eixiran en la pròxima directiva, diríem, i s'han encomanat ja pues, que vagin donant, bueno, aportant idees i tal, per veure el que farà falta econòmicament i es començar ja pues, a pensar en aquest tema. Nosaltres en guany ara mateix el que tenim en ment i això sí que va fer-se és un dia especial de la Santa Faz, diríem, i que celebrem pues, com es fan a la canta de la Santa Faz. I per aquest dia pensem fer pues, una provessó tipus més romeria, com es fa en Alacant, i a partir d'ahir, pues, quan apleguem a la iglesia farem la missa i després pues, intentar fer un dia pues, això, de assueto, de fer-nos quatre paelles i tal, i al mateix temps ajuntar-nos el més possible al barri del Raval. I una pregunta que segur que molta gent encara no sap què representa la Santa Faz. La Santa Faz què representa, però per a mi o per a... Espiritualment i evangèlicament. Anem a veure, la Santa Faz és... representa la dona, l'amor que dona la dona, que un home quizà no està preparat per donar com és la dona. O sigui, quan la mare, quan el nostre senyor cau en terra engenollat, ixe xocoteta d'apoyo i tal, només el té una dona quan li torca la cara i es queda a gravar allí. O sigui, diríem tot el món quan estem malalts o quan tenim un problema, per almenys a mi em passa, jo
sempre, sempre, sempre m'encomana la Mare de Déu. De rebot, acaba també parlant del Nostre Senyor, però o sigui, tot el món, quan tenim algo, el primer que pensem és en la mare, en la dona. Salva, en les tres novetats d'aquest any tenim una gran novetat, que és la nova cambrera que té la Santa Faz per a aquest any. Bueno, i quina cambrera? Si no arriba a ser la camarera, la madrina de la Santa Faz un any, ui, hubiera ardido Roma, perquè és que se ho mereixia. Ja tocava, se ho mereixia l'hermandat, però sobretot se ho mereixia Glòria també, perquè bueno, pues tots sabem la història de Glòria, ha sigut camarera, evidentment dona de l'hermana major, 8 anys, ja, o sigui, ella va duplicar, després hermana major, 8 anys més, i bueno, pues era normal que era, perquè a més ella va ser la que l'alma mater de els encontres que fem a nivell de la Santa Faz a nivell d'Espanya, pues ella va ser l'alma mater la que ens va espitjar a tots perquè ho farem. I també cambrera nova, la germandat, en aquest cas Emma Domingo serà la que representa este any a la germandat. Sí, evident, ahí passa lo siguient. La camarera, bueno, pues és la Moaneta, i jo, pues si estava orgullós quan era més jove, que si era la moda a mi, pues imagina't, ara estic embobat. Quan van anunciar que era Emma Domingo la que anava a ser la cambrera, se va recalcar que era confrare de la Santa Faz des de que va néixer. Sí, des de que va néixer. La meva família, jo és que, bueno, pues n'hi ha hagut alguns, però mon pare va fer de l'hermandat a tots els fills i tots els nens i tal, però els nebots i els fills dels nebots, o sigui, ara mateixa, esta setmana passada em va tocar un cosí meu, un cosí germà, i em va dir, Salvador, és que la meva filla volia eixir i tal, i dic, bueno, ja està, i total, que un any s'ha apuntat. I, bueno, doncs, o sigui, nosaltres és que estem clavats, jo tinc, en casa tinc bèsties de tots els tamanys. Pepa Climent, suposo que està molt emocionant per a vostè este any, acompanyar a la seva neta. Vaja, quina mania, que de fet jo sempre he citat la professora, però ara no vaig així. Ara vull veure-la bé, perquè és una il·lusió molt gran la que tinc. Si a mi me va agradar, més m'agrada que siga ella. Podem dir a la fecha d'avui que sí o sí s'emocionarà? T'assegure que sí, t'ho assegure. M'han comentat que un dels actes que més li emociona a Emma és el tema de quan arriba la Santa Faz a les escoles pies en la processó. És que això ens emociona a tots. És molt emocionant, i aquest moment en el que parles de quan s'acaba la processó. Exacte. Que li toquen l'himne i li ballen l'anda a la camarera. Això tens que estar allí per saber-ho. Mira, més està entrant fred. És molt emocionant, és molt bonic. Salvador, una germandat que té dos actes molt diferenciats, el del dilluns i el de la processó del dimarts. Parlem del dilluns, un via crucis pels carrers del centre històric de Gandia. El via crucis ja fa també sobre 40 anys, antes de ser jo, o sigui, crec que un parell d'anys antes de ser jo el mal major es començar a deixar via crucis, i per mi quizás és l'acte més emotiu de tots els que fem matos, perquè és un via crucis que es fa per la nit, es fa per carrers que no n'hi ha molta gent. Quan neix sí, està ple, les 10 de la nit, encara n'hi ha gent, però ens se fan les 12 de la nit i bueno, estem a soles. No? Entonces, això està dedicat, o per almenys a mi em passa, a recordes que no estan allà. I n'hi ha molta gent, jo he conegut encara molta gent dels que eren pesos pesados de l'hermandat i per desgràcia per l'edat pues, no estan allà. Salvador, hem de recalcar que la Setmana Santa en Gandia comença el divendres de Dolors, continua dissabte, diumenge, però que també són molt importants els processos que es produeixen dilluns i dimarts. Sí, exactament. Nosaltres també tenim eixim el dilluns en la Via Crucis i després eixim el dimarts ja, que precisament ja eixen tres hermandats, ja també, bueno, torna a dir, això també ho va promocionar Paco Blasco, i des d'entonces pues, ja no han parat. I també pues, és una professió diferent, o sigui, la del dilluns és més emotiva i les demés pues, bueno, és més multitudinària. Comenta'ns com és la processó del dimarts, quins carrers, per sí. Quins carrers passa? La processó del dimarts, nosaltres des de sempre, des de fa temps per lo menos, eixim la flagelació, eix Sant Pere i eixim nosaltres.
en tornem a tots els últims, i sim del Beato i passem per, doncs, per tots els carrers típics de Gandia, la plaça Escoles Pies, el carrer Major, Passeig i la Vila Nova, i s'acaba travoltant les Escoles Pies. Pepa, també hem de parlar de que la Germandat no té sols una imatge, en té dos. Sí, sí. Tan emocionant és una cosa com l'altra, perquè és el que estava dient Salvador, que la del dilluns és molt emotiva també, perquè si és tard, està tot silenciós, els carrers estan més foscos. Recordes moltes coses en aquests moments, perquè és com el Via Crucis del divendres, ¿vale? Que tu vas pensant, pues, en les persones que ja no tens, vas més dins de tu i pensant tot el que ha passat. Entonces és molt emotiva també, molt bonica. A mi m'agrada molt també. I com veu la Setmana Santa d'avui dia? Què creu que li falta o creu que està en un bon moment? La Setmana Santa d'avui dia tens que estar molt espavilat per poder acudir a tot el que fa, perquè fa tantes coses. Ara mateix jo crec que la Setmana Santa té un vigor i una vida, bueno, difícilment es pot millorar. Encara que des de la Junta sempre esteu intentant-ho, i Emili és una persona, bueno, i tots els que li han estat antes que ell igual, però de veritat que a mi me sorprèn perquè jo des de que conec la Setmana Santa ha anat a més, no ha parat mai, no ha pegat mai un pas arrere. Jo crec que tots estem d'acord que la Setmana Santa de l'any passat va haver moltíssima gent als carrers de Gandia, jo crec que durant tots els dies. Sí. És que saps què passa? És que està fent, cada vegada la gent li apanya més, cada vegada està fent-se més famosa. El mero fet d'haver-la fet d'interès turístic, bueno, pues si ara estem on estem, jo no vull ni imaginar quan sigui realitat el museu nou que anem a fer, que crec que tot l'any hi haurà gent pa visitar, perquè arrastra gent, a pesar de los pesares, arrastra molta gent. Vostè, quan li diuen com s'imagina el Museu de la Setmana Santa, com el veu? Quina és la seva visió del que ha de ser i del que ha d'aportar a la ciutat? Per mi és un museu que té que estar, diríem, per a que puguen vindre a veure-lo. O sigui, per a que, a més de la platja i a més de la gastronomia, i a més, la gent pugui vindre, pues, a fer un recorrido que normalment serà Palacio, la Seu, segurament el Museu Faller i després el nostre museu. I crec que tenim imatgineria d'una qualitat suficient per estar en aquest museu. Salvador Domingo, Pepa Climent, anem a finalitzar ja aquesta entrevista, però és obligada que convideu a la gent a participar dels actes que organitza la Santa Faz, així que Pepa, el toca bueno, a tu. Pues, jo invitaria tota la gent que estiga veguem-nos, que si no han estat mai en la Setmana Santa de Gandia, ara tenen l'oportunitat. Perquè si tenim un poquet de sort que ens acompanyi el temps, és una professió molt bonica. Jo no he deixat jamás de veure-la, menys els 4 anys que jo vaig eixir de camarera. Els demés m'ha negat eixir a la professió. A mi m'agrada veure-la. Eix que el dilluns i el dimarts, però el divendres la veig. Entonces invita a tot el món que vinga, perquè és molt bonico de veure. Les imatges, bueno, la meva millor, no? Però totes són molt boniques i dona gust de veure-los, sobretot el divendres, que estan molt ben arreglades. Salva, és el moment de convidar la gent a participar. Vostè este any estarà molt emocionat amb la designació d'Emma com a cambrera, així que... Pues que la gent que vingui a veure-nos, perquè a més de veure l'Hermandat, de veure un... sobretot, ja dic, el partit de dilluns, una professó en recolliment, en sentiment, veuran una persona jove de camarera, però veuran també, i no és, no és menys important ni molt menys, a Glòria, que és la... espere i suposa que sí que estarà previst de que... bueno, està previst ja de que desfilem nosaltres el dia el Via Crucis, i calcula que també el dimarts. Salvador Domingo, Pepa Climent, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en el dia d'avui. Gràcies. Moltes gràcies a tu. I ja ho saben, este any la Germandat de la Santa Faz celebra dos coses. En primer lloc, Glòria Fernández Català com a padrina de la Setmana Santa de Gandia i cambrera del Crist Ressuscitat. I també una nova cambrera, Emma Domingo, que serà una de les més joves de la ciutat de Gandia, així que estan convidats als actes de la Santa Faz. Així que bona nit i moltíssimes gràcies.